Bon dia a tothom i molt bon any. Soc Dolors Escamilla, soc pastissera vocacional. M'han demanat que us expliqui la recepta del tortell de Reis i us explicaré la que fem servir nosaltres a la pastisseria. Tindreu els ingredients, tindreu algunes fotos i seguidament us mostraré mica a mica tots els ingredients i el procés d'elaboració. Els ingredients per fer el brioix són 10 grams de sal, 500 grams de farina de força. La farina de força és la que desenvolupa més el gluten, la que fem servir per masses, brioixos, pizzas, focatges, pa, etc. D'acord? Perquè ens interessa que desenvolupi bé el gluten i ens quedi una massa molt, molt elàstica. També farem servir 200 grams de llet sencera, 100 grams de sucre, un ou, 120 grams de mantega, talladeta a trossets i a temperatura ambient, que estigui una mica pomada perquè després se'ns incorpori millor a la massa. Farem servir llevat fresc de forner, que és aquest. D'acord? Es ven a tots els supermercats ara mateix. Ven normalment en porcions de 25 grams. En aquest cas faríem servir 60 grams. La ratlladura d'una llimona i d'una taronja, que seran els nostres aromatitzants, juntament amb una mica de ron, que es pot o no posar, i l'aigua d'azahar, d'acord? Els aromatitzants que farem servir seran l'aigua d'azahar, la ratlladura de la llimona i la ratlladura de la taronja. Llavors tenim els ingredients per fer el massapà. En el massapà és molt fàcil. Tenim 125 grams de sucre glaç, 125 grams de farina d'ametlla en pols i 25 grams de clara d'ou. Això, aquests tres ingredients, els empastarem i ens haurà de quedar una textura com us ensenyo ara. D'acord? Una textura d'una massa ben tubeta que serà la que extendrem a tota la llargada del tortell abans d'enrotllar-ho. D'acord? Això és el nostre massapà. És un massapà tou sense coure, perquè ja es courà posteriorment en el forn. Llavors, començarem fent l'elaboració del brioix. Tenim el massapà, el podem filmar perquè no se'ns assequi i començarem amb els ingredients del brioix, amb l'elaboració del brioix. Posarem en un bol per pastar la farina, el sucre, la sal, afegirem el llevat, però el posarem en un cantó del nostre bol perquè no entri en contacte fins al sucre, amb el sucre i la sal, perquè no comenci a activar-se, d'acord? Afegirem també l'ou, el rom, l'aigua d'azahar i les ratlladures. O sigui que ara mateix tindrem en el bol la meitat dels ingredients secs més els aromatitzats. Okay? Començarem a pastar i recordeu que tenim 200 grams de llet. Doncs un cop comencem a pastar, aconsello que ho fem amb una pastadora i si la teniu, tipus KitchenAid, Bosch o la que sigui, faríem servir el ganxo. Si no, ho haurem de fer a braços, posarem tots els ingredients a sobre de la nostra superfície de treball amb les mans ben netes, òbviament, i començarem a pastar-ho tot. I anirem afegint durant un quart d'hora, que serà la primera empastada, durant un quart d'hora, cada 30 segons, anirem afegint la llet mica en mica, d'acord? Perquè així obtindrem una massa molt elàstica. Okay. L'elaboració del tortell de Reis no és gens difícil. El que potser és una mica més difícil és si ho heu de pastar a mà, perquè requereix una mica de força i de paciència, i aconseguir una massa molt elàstica perquè després el brioix ens quedi molt i molt esponjós, d'acord? Doncs farem durant uns 15 minuts la primera empastada, posant cada 15 segons, aproximadament 15-30 segons, un rajolí de llet, d'acord? Un cop passat aquests 15 minuts, hi afegirem la mantega, que la tindrem tallada a trossets, com us he dit abans, d'acord? Un cop hagin passat aquests 15 minuts, afegim la mantega i el tindrem pastant durant 10 minuts més. En total tindríem d'uns 25 a 30 minuts d'empastat. Per això us deia que si teniu una amassadora de tota la vida, millor. Si no, farem servir braços i molta força. Un cop
cop tinguem, hagin passat aquests 25-30 minuts, ens haurà de quedar una massa com us ensenyaré ara. Aquesta seria la massa que tindríem del nostre brioix. La deixarem reposar 20 minuts filmada, d'acord? En el mateix bol on hem empastat o en un bol. La posem, la filmem a contacte perquè no ens faci costra i la deixarem uns 20 minuts de repòs perquè així la massa no estarà tan tensa, d'acord? Veureu com ens ha de quedar la massa. El secret de la massa del tortell o de qualsevol brioix és que aconseguim desenvolupar molt el gluten i que sigui una massa molt elàstica, perquè després ens farà aquelles bombolles tan maques i tan esponjoses a l'hora de menjar-lo, d'acord? Mireu, veieu com puc anar estirant? I veiem que és una superfície molt fineta, fins i tot es podrien transparentar els dits. Així és com hem d'aconseguir tenir la massa. Un cop hem fet l'empastat amb la mantega, la farem una bola, la deixarem reposar, com us he dit, uns 20 minuts i passat aquests 20 minuts l'estendrem amb el nostre porró. No cal ni tan sols que hi posem farina a la superfície. No se'ns ha d'enganxar. De fet, a mesura que fem l'empastat o a mesura que anem amassant amb les mans, veurem com la massa es va desenganxant de la superfície. Per què? Perquè porta molt de greix, d'acord? Llavors, l'extendrem amb un rectangle una mica allargat amb el nostre porró. I a tot l'ullar, a la superfície de la massa, a tota la part superior, hi ficarem el nostre massapà cru, on hi amagarem a dintre el rei i la fava, separadets, i estendrem a tot l'ullar de la massa. Ok? La quantitat. Hi ha gent que li agrada més el massapà, hi ha gent que menys. Jo normalment faig servir més o menys un cilindre que seria més o menys d'un dit de gruixaire. Ok? L'estendrem a tot l'ullar de la massa i començarem a enrotllar-la, com si féssim un xurro. L'enrotllarem i unirem les dues parts. D'acord? Tancarem bé el que seria el nostre tortell. Uniríem les dues parts i l'aniríem donant una mica més de forma rodona, ok? Tancarem bé i el posarem a la superfície d'una safata de forn, amb un paper de forn, a sobre d'un paper de forn, i el deixarem fermentar 1 hora i 15 minuts. Heu de ser bastant exactes amb el temps, per què? Perquè si no, la massa començarà a acidificar. Llavors farà una olor a àcid que no ens interessa molt. Això vol dir que el llevat ja no té prou sucre per actuar. Passat l'hora i 15 minuts, pintarem tota la superfície del nostre tortell amb una barreja d'ou ben batut amb una mica de sal. Per què hi posem sal? Perquè la sal en l'ou batut farà que ens brilli més la superfície. D'acord? Pintarem bé la superfície i llavors ja hi posarem les nostres fruites. El que vulguem, meló, carbassa, les cireres, podem posar també una mica d'ametlla filetejada, si voleu, i per últim posarem el sucre perlat. Okay? Veieu que és un sucre més gruixudet. Llavors, hem tingut 25-30 minuts la massa pastant, 20 minuts de repòs, hem estirat la massa amb un rectangle llarg i hem posat a la part superior tota la tira de massapà amb la fava i el rei amagat i hem començat a enrotllar com si fos un xurro. Hem unit els dos extrems, els hem posat a sobre d'una safata, deixem fermentar 1 hora 15 minuts, pintem amb ou barrejat amb una mica de sal, posem la nostra fruita i posem el sucre perlat. Llavors ja podem fornejar durant
uns 15 minuts a 180 graus amb el forn sempre preescalfat, d'acord? 180 graus, forn preescalfat durant 15 minuts. I el resultat seria aquest. Aquí tenim el tortell de Reis. Espero que hàgiu trobat la recepta fàcil, que tingueu una mica de paciència a l'hora d'empastar i que us aprofiti. Bon dia i bons Reis!